això, sense nosaltres, no sonaria res. Controlar el que és els micròfons de dintre de l'estudi, controlar les sintonies, controlar la publicitat i després, molt important també en el món de la ràdio, les connexions que venen de fora, si hi ha alguna amigueta especial a algun lloc, les feines més bàsiques que sense aquestes no estaria sonant res. El tècnic de so, de fet, perquè al final si no engeguem els micròfons el periodista no pot parlar. Una última hora o el que sigui que ha fet alterar les coses i hi ha corregudes, crits, presses, de moments d'aquests, moltíssims. Tots ens posem les mans al cap per coses que han passat i un cop han passat relativitzes i dius al final ni som metges, ni estem operant, ni depenen vides de nosaltres. Totes les feines que fem aquí són importants, no em considero mai més sentit que m'hagin menyspreat, però no mai tinc la necessitat de ser més visible del que soc.